Benvinguts tots, moltes gràcies. Gràcies especialment a en Miquel Desclot per venir. La meva presentació no serà convencional. És l'inici del que serà la seva xerrada. I ara em mirarà una mica estranyat. I diu així. Ai, és que el micròfon és per gravar i perdoneu. Em sentiu bé? Barcelona, el Clot, 12 de juny de 1973. Estimat amic, escric amic no pas per haver-vos conegut l'altre dia i haver estat plegats durant una hora. Ho escric ben a consciència, convençut que ja els versos ens n'havíet fet molt abans. Us escric per agrair-vos la confiança que ens vau mostrar l'altre dia en deixar-nos penetrar dins la silenciosa intimitat dels vostres versos inèdits i per correspondre-hi d'alguna manera. Si vos mateix muntava un recull a partir d'aquestes darreres produccions, ens agradaria molt, de debò, poder-lo publicar en aquesta col·lecció de què us parlàvem. I ja que us hi demanem un llibre, deixeu-me fer-vos 5 cèntims del que pretenem amb la col·lecció esmentada. Els més joves, Ramon Pinyol, Maria Mercè Marçal, Jaume Medina, Xavier Brodessala i jo mateix, farts i cuits de la mesquinesa i de la deshonestedat intel·lectuals i sobretot editorials que imperen al país, vam anar madurant la idea de muntar, amb els mitjans que fossin, una col·lecció poètica, amb la sana intenció de donar un panorama vast universalista. Santa innocència, direu, amb raó. Què hi farem? És la força volcànica dels 20 anys. És a dir, que la nostra il·lusió seria publicar bons llibres a bon preu, amb obres de poetes consagrats, joves i traduïts, amb un ritme d'un volum mensual pel sistema de subscripció. Al costat d'un poeta marginal, per dir-ho d'alguna manera, hi hauria un poeta revaloritzat com en Brossa, per exemple, un poeta jove, etc. I heus aquí que un dels primers poetes amb qui volem contemplar sou vos. Aquesta és la primera carta que tenim de Miquel Desclot, enviada a Miquel Martí Pol, l'any 1973. De fet, en el fons, n'hi tenim moltes de cartes, que ara que estem analitzant el fons, és la història de la vostra amistat. I les hem impreses, una part, i les hem guardades en un pendrive perquè puguis fer un viatge a l'època i et puguis retrobar amb aquests primers moments. Fantàstic, m'has estalviat molta feina, perquè pensava un dia això ho has de fotografiar i passar-ho a l'ordinador. Doncs espero feina feta no té d'estop. Que amb la xerrada continuem aquest inici, però que puguis fer també un viatge realment efectiu amb aquesta trobada amb Miquel Martí Pol. Moltes gràcies. A vosaltres. Quan em van suggerir de fer aquesta conferència vaig proposar una cosa que ja havia mig proposat fa 9 anys en una d'aquells col·loquis que es van fer. Està bé, oi, això? Però, esclar, ara tinc més temps i he pensat allò desenvolupa-ho i fes-ne un article més llarg. Jo us la llegiré perquè és que si no et vas embolicant, et vas embrancant i ha passat l'hora i resulta que no has dit tot el que volies dir. Doncs començo. Els últims anys de la seva vida, Miquel Martí Pol ja va ser reconegut com un clàssic modern de les nostres lletres i en conseqüència els estudiosos acadèmics se'n van començar a ocupar metòdicament, encapçalats pel malaguanyat Pere Ferrés, i des de llavors ja no han deixat de fer-ho al llarg dels anys. S'ha escrit molt, doncs, sobre l'obra de Miquel Martí Pol, i molt seriosament. Dic això perquè jo, que sóc a l'altre cantó de la taula dels estudiosos, no puc ni vull competir amb ells. No és la meva feina, senzillament. Per això, quan em van demanar de participar en aquestes jornades, vaig proposar de parlar més aviat com a escriptor que va mantenir una llarga amistat amb el poeta. Crec que ell també ho hauria preferit així. Ja ho vaig fer, com us deia, 9 anys enrere, arran del segon col·loqui internacional Miquel Martí Pol a Barcelona.
però ara que se m'ha concedit més temps que llavors, espero que em permeteu aprofundir en aquella direcció, encara que m'hagi de repetir algunes coses per posar en situació els que m'escoltin avui per primera vegada. Espero que se'm pugui disculpar la, diguem-ne, llicència. Començaré, doncs, recordant que vaig sentir parlar per primera vegada de Miquel Martí i Pol a la classe de literatura catalana de Ricard Salvat, en una aula de la Facultat de Lletres a l'edifici històric de la Universitat de Barcelona, algun dia, que no sabria precisar, del curs 1969-1970, fa més de mig segle. Però m'haig d'afanyar a dir que no va ser pas el professor Salvat qui me'n va parlar, sinó una companya de curs que seia al meu costat, l'Àngels Prat i Pla, filla de Can Carriel, de Roda. Ella era, i ja no és, perquè malauradament ens va deixar fa 4 anys després d'una falla de salut especialment cruel, era, dic, 10 anys més gran que jo. I abans d'entrar a la universitat s'havia format extraacadèmicament al costat de la gent més inquieta del seu poble, entre els quals sobresortia molt per damunt de la resta en Miquel Martí i Pol, 13 anys més gran que ella, el qual no exercia tan sols de poeta, sinó també d'activista polifacètic, tan aviat dirigint un grupet de convilatans en una obra de Ionesco, com impulsant la nova cançó, o senzillament aglutinant tertúlies a casa seva i engrescant la gent més jove que ell. En aquell temps, a Barcelona, en Miquel Martí i Pol només era conegut de 4 amics del ram de la lletra. Cal recordar que l'any 1953, és a dir, quan tenia 24 anys, havia guanyat el Premi Óssa Menor de Poesia, precursor del Premi Carles Riba, amb el llibre Paraules al vent, que es va publicar l'any següent a la prestigiosa col·lecció de Josep Pedreira, i que això li havia reportat uns quants contactes i alguna amistat en el món literari del cap i casal. Però els altres 2 llibres que havia publicat fins llavors havien aparegut en col·leccions recòndites a les illes i només havien circulat entre alguns iniciats. En suma, en Miquel Martí i Pol era un perfecte desconegut, o quasi, enllà dels límits estrictes de la Plana de Vic. Tot el que me n'explicava l'Àngels, doncs, em venia molt de nou, però des del meu banc d'estudiant universitari no em semblava pas que aquella figura tan important per ella pogués transcendir l'abast local. Cap dels seus 3 llibres publicats no es trobava normalment a les llibreries de la capital. I tinc ben present que llavors només en vaig poder llegir unes quantes poesies en quartilles mecanografiades en paper carbó que em feia arribar a la mateixa Àngels, com qui passa material prohibit i perillós. Haig de confessar que, malgrat la devoció de la meva companya de banc, aleshores no vaig saber-me engrescar amb aquelles poesies que em recordaven massa la poesia de combat social de la qual els joves de la meva lleva ja renegàvem en una natural ampliació de la revolta política i social a l'àmbit estètic. En aquell moment històric, doncs, no vaig poder o saber valorar aquella poesia amb objectivitat. Val a dir en descàrrec meu que llavors jo era un bailet indocumentat de només 17 o 18 anys, que és l'edat que tenia quan feia primer de curs. Només un parell de cursos després, l'any 1971, en Miquel Martí i Pol va quedar finalista del Premi Carles Riba la nit de Santa Llúcia, i l'Àngels, que en l'endemig ja m'havia anat informant dels primers embats de la malaltia del seu amic, es va afanyar a fer-m'ho notar. El llibre que s'havia presentat al premi duia per títol 27 poemes en 3 temps. I recordo que al punt me'n va sobtar aquesta asèpsia aritmètica que contrastava tant amb la imaginació dels títols d'un Foix, un Brossa o fins i tot un Ferreter. Aquell llibre, que només havia quedat finalista, es va publicar pel setembre de l'any següent a la prestigiosa col·lecció de butxaca L'Escorpí d'edicions 62. I de seguida va començar a cridar l'atenció dels lectors de poesia, malgrat que, almenys en aparença, el seu llenguatge no resultava particularment innovador, sobretot venint darrere dels 3 llibres de Gabriel Ferreter. Les dones i els dies, que els aplegava tots 3, s'havia publicat només 3 anys abans. Així i tot,
El llibre era escandalosament més del dia que no pas el guanyador d'aquell Premi Riba, el suplicant La Deu i l'Esma, de Josep Maria Boix i Selva. Un llibre molt conservador i avui oblidat del tot, que ja llavors va passar sense pena ni glòria, un fet que dona idea de la temperatura de les nostres lletres a l'època. El premi sempre es queia molt més a un poeta catòlic i conservador de la capital que no pas a un intrús de poble descregut, comunista i descarat. Feia 12 anys, per cert, que un jurat particularment missaire havia concedit el mateix Premi Carles Riba al llibre Intento el poema de Josep Maria Andreu, per damunt de Da Nuces Pueris, de Gabriel Ferrater. En aquells anys, la crítica oficial del País devia dormir a la Figuera, perquè també li va passar per alt la plaça del Diamant, de Mercè Rodoreda. L'obscuritat en què han caigut tant Josep Maria Andreu com Enric Massó o Josep Maria Boix i Selva no parla tan malament d'ells, que sens dubte eren escriptors honrats i competents, com de la crítica que els va voler consagrar contra el fluir del temps. El fet és que poc després de la sortida del llibre de Miquel Martí i Pol, els cantants i els grups musicals del país ja es feien seus aquells versos que no havien merescut el Premi Carles Riba i els feien mereixedors de córrer amunt i avall per tot el mapa. Val la pena tornar a recordar, abans de deixar el tema, que l'any 1953, aquell primer llibre d'un Miquel Martí i Pol de només 24 anys, Paraules al vent, sí que havia merescut el Premi Óssa Menor de Poesia, que així es deia el premi abans d'adoptar el del gran Carles Riba, el 1959, l'any de la mort del mestre. Es podria pensar que en aquella ocasió l'havien considerat per les inquietuds religioses que el llibre manifestava. I, de fet, és cert que al jurat hi havia algun membre de la corda Menjaciris, però no és menys cert que també hi havia ni més ni menys que un Carles Riba i un Josep Maria de Segarra. No sé si al llarg de la seva vida en Miquel va rebre gaires honors comparables a aquest, que hauria fet treure el cor per la boca a qualsevol poeta jove o no tan jove. Pocs mesos després de l'aparició d'aquells 27 poemes en 3 temps, un altre company usonenc de facultat, el poeta i llatinista biguetà Jaume Medina, em va suggerir d'anar a conèixer el poeta de Roda, el qual ja es trobava prostrat per la malaltia que havia avançat molt de pressa des dels primers símptomes. Vet aquí, doncs, que un dia del mes de juny de l'any 1973, en Jaume i jo ens vam presentar a la casa de la Costa del Ter, al Serrat de Roda, on vivien Miquel amb la Dolors, la Maria Àngels i en Jordi i l'Angeleta. La visita, malgrat les dificultats d'expressió del poeta, va transcórrer en una atmosfera de cordialitat i naturalitat, com si ja fes temps que ens coneguéssim. Però el més extraordinari d'aquella ocasió va ser que el poeta, que ja no podia recitar els seus versos pels impediments de la malaltia, ens va demanar de llegir en veu alta els poemes que estava escrivint en aquell temps, un costum que va mantenir sempre més amb els que el visitaven. En Jaume i jo vam començar, doncs, a llegir aquelles quartilles mecanografiades i vam anar amb estupefacció de sorpresa en sorpresa. Aquelles poesies no s'assemblaven gaire a les del poeta combatiu d'altres temps, sinó que aprofundien en una nota dramàtica que, de fet, ja era ben present a 27 poemes en 3 temps, la consciència que el nunci de la mort obligava el poeta a enfrontar-se inesperadament a la solitud essencial de l'experiència humana. El poeta que poc temps abans parlava per tots es veia forçat ara tot d'una a parlar per ell tot sol. En Jaume i jo vam marxar molt impressionats d'aquella entrevista. Per als joves que érem, allò havia estat un recordatori que la poesia no és un joc o no és només un joc, i que aquell poeta no escrivia sinó per necessitat, per una necessitat essencial i imperiosa. Aquella revelació, sens dubte, ens va fer considerar amb uns altres ulls la seva obra anterior
I d'aquella visita en va néixer una bona amistat que va créixer amb una correspondència força nodrida i una freqüentació remarcable. Testimoni. Em salto uns fragments que venen de fa 9 anys. L'amistat amb el poeta va continuar enfundint-se any rere any a través de la correspondència, de les freqüents visites a Roda i de les col·laboracions. Entre aquestes vull remarcar la llarga feina de descoberta, selecció i revisió de l'abundant material inèdit que el poeta guardava als calaixos, que en aquest cas vam fer entre en Jaume Medina i jo, sempre sota la supervisió del poeta, i que va culminar en l'edició i l'extens pròleg del llibre El llarg viatge, publicat com a segon volum de l'obra poètica d'en Miquel l'any 1976, pels Llibres del Mall. Recordo que ens assèiem al despatxet d'aquí al costat i anàvem llegint en veu alta poema per poema. I quan acabàvem de llegir-ne un ens miràvem tots tres i dèiem aquest el salvem o no el salvem. I llavors per votació se salvava o no se salvava la poesia. I en devien quedar molts que no sé si els devia llançar ell, els que no vam salvar. El contacte es va mantenir estret durant una colla d'anys i cada meva visita a Roda comportava alguna aportació a la discografia de música clàssica del poeta, que m'havia demanat de fer-ho dintre d'uns límits pressupostaris raonables. I sempre culminava en una lectura en veu alta dels seus poemes nous. En Miquel, com molts deveu saber, li agradava especialment sentir i posar a prova els seus versos, llavors que ell ja no tenia veu per poder-se'ls dir. Amb els anys, però, el naixement dels meus fills, que naturalment em reclamaven una dedicació especial, i la lenta ascensió d'en Miquel a l'absorbent categoria de poeta nacional, van fer que de mica en mica les nostres trobades s'anessin espaiant i les nostres vides separant naturalment, sense que tanmateix l'efecte s'aprimés o s'esbravés. La nostra amistat, com totes les amistats dignes d'aquest nom, va deixar rastre a totes dues bandes a un nivell personal. Però per ser franc, no crec que en Miquel Martí Pol exercís una veritable influència literària sobre la nostra generació, tot i que segurament ens va influir en altres aspectes no pas menors. No sé reconèixer en mi mateix ni en cap company de lleva literària traces evidents d'una influència pròpiament literària. Més aviat em fa l'efecte que a partir d'aquells primers anys de la malaltia es pot observar en l'obra d'en Miquel Martí Pol una marcada influència de la revolta poètica que va protagonitzar la nostra generació. Pot semblar una evolució contra natura, però crec que és més aviat una conseqüència d'una aptitud camaleònica del poeta, que no es conformava a mantenir-se encasellat en una mateixa direcció, i mentre es va sentir amb forces, va experimentar el gust de l'aventura, fascinat ara per Prévert, ara per Ferreter, ara per Foix, ara per Brossa, etc. Però sense deixar de ser mai ell mateix. Com assenyalava al començament, la descoberta dels primers poemes, diguem-ne, dictats per la malaltia, em va fer reconsiderar l'avaluació de la poesia dels anys de combat. A la famosa antologia Poesia catalana del segle XX, de Josep Maria Castellet i Joaquim Moles, que no van poder incloure el nostre poeta a la seva companyia de poetes rellevants perquè ell encara no havia publicat els seus llibres més característics, tot i que em resisteixo a creure que els dos crítics no sabessin res de la seva remarcable activitat a 4 passes de Barcelona, en aquella antologia, dic, l'apartat que il·lustrava aquest aspecte social del tombant poètic de mitjans 50s duia com a epígraf un vers de Jordi Sarsenedes que diu «I baixem al carrer». A molta d'aquella poesia, en efecte, se li notava d'una hora lluny que havia hagut de fer l'esforç de baixar al carrer. En canvi, quan en Miquel Martí Pol va haver resolt els seus dubtes religiosos de joventut, es va trobar senzillament als carrers del seu poble, al pati de la fàbrica La Blava del seu poble, sense altre entorn ni realitat que la seva gent i els seus maldecaps de cada dia.
Ell no va haver de fer cap esforç per continuar on sempre havia estat. La seva poesia d'aquells anys té una autenticitat indiscutible i constitueix probablement una de les aportacions més personals del poeta de Roda a la poesia catalana. Arribat aquí, deixeu-me beure una mica d'aigua. Arribat aquí, m'agradaria incidir i potser insistir en una qüestió que trobo més rellevant del que podria semblar, la dels anys de formació del poeta, previs a la seva obra sancionada. Quan amb en Jaume Medina repassàvem sistemàticament, llegint-los en veu alta, aquells materials inèdits de la joventut d'en Miquel, ja ens vam adonar que aquells començaments del poeta autodidacta eren d'una solvència que ratllava el virtuosisme, sense rastre dels jocs floralismes que en aquella època de misèria cultural se li haurien pogut proposar com a model. És evident que el noi sense estudis que treballava en una fàbrica tenia la rara maduresa de comprendre que abans de fer cubisme s'ha de saber dibuixar i mostrava un criteri molt esmolat a l'hora de triar-se models on emmirallar-se. I això que els amics de la penya literària Verdaguer, com Josep Clarà o Josep Miquel i Macaia, o certs contactes barcelonins com Tomàs Roig i Llop o Miquel Arimany, que eren els seus proveïdors de llibres i de possibles models, no eren exactament uns avançats de l'estètica moderna. Més aviat al contrari. Quan preparàvem l'edició del Llarg Viatge, que es va publicar el 76, el poeta es va avenir, més aviat amb poca convicció, a recollir-hi una breu mostra de 15 poesies de les seves Juvenilia, que van aparèixer a l'inici del llibre sota el títol manllevat a un dels versos de «Porto la tarda recolzada al braç». La mostra presenta una varietat més que lògica i fins i tot s'hi poden rastrejar ecos força clars dels diversos models que li havien servit de guia. Els 3 quartets de Plou i fa sol ens recorden, per exemple, la veu de Josep Maria de Segarra, la cançó Collarets de llum, la de Josep Carner, els goigs inèdits en lleó de l'Emili Teixidor, la de Jacint Verdaguer en els seus propis goigs de Sant Taló, el romanç Mare si fos mariner, la de Joan Salvat Papasseit, etc. Totes aquestes poesies presenten, sense exhibicionismes, una seguretat d'ofici francament sorprenent i admirable en un poeta tan jove i autodidacta. Un dels 2 sonets recollits en aquest apartat, el que porta per títol simplement sonet, pot semblar el menys personal, el més d'autor d'una tradició exhaurida, més a prop de Josep Maria López Picó que de cap altre. El llegeixo. Venturós qui guarneix en son cor, molsa i grèvol, la pau d'un pessebre i esbatana la humida palpebre, cor endins a la llum que no mor. Qui s'agença un Nadal per conhort amb l'encís delicat de l'orfebre, un Nadal que esvaint la tenebra fa més pura l'estrella que és nord. Venturós qui gronxola l'infant i oblidant-se del món un instant i de viure a la vida setant-se. Venturós qui el misteri reviu cada jorn en plaer renadiu en un íntim esclat retrobant-se. Però tanmateix és un reeixit exercici de ritme anapèstic adobat d'escreix amb una rima tan cara com la de pessebre, de manera que hi trobem el joveníssim poeta fent dits disciplinadament amb una aparent facilitat que confon. Fixeu-vos, tota l'estona el ritme és venturós qui guarneix en son cor, molsa i grèvol la pau d'un pessebre i esbatant la humida palpebre. És un ritme constant anapèstic que no li falla cap vers. El que és curiós d'aquest ventall de provatures és que no s'hi percep cap eco del poeta que en aquells moments exercia de mestre indiscutible i indiscutit en el nostre redol literari, amb un seguici prou nombrós de deixebles i epígons, em refereixo a Carles Riba. La poesia, diguem-ne, intel·lectual de Riba, que segur que aquell jove àvid de saber havia pogut conèixer,
no li devia semblar un mirall que li pogués servir per mirar-s'hi sense veure's deformat. I això que en Miquel era profundament racional i gairebé racionalista. Vet aquí, doncs, que aquell jove aprenent de 20 anys ja caminava decidit fora del camí que els seus contemporanis li obrien. Vull remarcar, finalment, que aquelles provatures d'aprenent que el poeta no sabia si rescatar per la publicació han demostrat la seva validesa objectiva amb l'acceptació que han trobat entre el públic. Només cal que obriu YouTube i que hi busqueu Collarets de llum o Mare si fos mariner, per comprovar que els cantants i els rapsodes se n'han apropiat amb el mateix gust que han adoptat la seva poesia de maduresa. Ell quasi no els volia ni publicar i resulta que el públic se'ls ha fet seus de seguida. Si he tornat a aquest punt de la protohistòria de l'obra poètica de Martí Pol és perquè conèixer la interioritat em va ajudar a comprendre i sobretot a reavaluar l'evolució posterior cap a una poesia d'aparença descosida com la del poble, escrita, no ho oblidem, entre els 28 i els 29 anys. Entre aquelles primeres temptatives i les poesies ja de maduresa del poble i de la fàbrica, es percep un progressiu desplaçament cap a un llenguatge discursiu que primer s'expressa en motlles sonors tradicionals sense que tanmateix hi trobem senyals d'engabanyament, com per exemple en el poema que presta el títol al llibre El fugitiu. Si em permeteu, el llegiré sencer. A tot arreu soc nou vingut i em paren cambra a les escales o bé em malmeto la salut dormint al ras i no tinc ales. Soc fugitiu de no sé on i he perdut nord i vent i guia de tant romandre fora món amb mi mateix per companyia. Ja no tinc res, només la veu i un gest cansat de vell profeta. Municipals de tot arreu saben la meva malifeta i pels carrers i pels terrats dones obscures repeteixen la lletania dels pecats que no he comès i em malfereixen lladrucs de gossos a la nit si dormo al ras o en una espluga. Estic cansat de tant brugit, ja ni la pell no m'aixopluga i un vent de sal em nafra tot. Si visc encara és a remensa dels mots que he dit i en cada mot la maltensada recomença. Captaré engrunes de neguit perquè el que tinc encara em sobra. Si algú us demana amb quin delit m'ha replegat l'última prova, digueu que he mort de fam i oblit ran d'una porta que no s'obre. Doncs bé, aquest poema és escrit en octosíl·labs de ritme iàmbic distribuïts en quartets de rimes alternes casades, és a dir, amb alternança de rimes masculines i femenines i sense separacions de tipus estròfic. És escrit, doncs, amb un rigor formal molt estricte, que els seus mentors li podien haver aplaudit de cor. Però el resultat no és una poesia pensada per ser cantada, encara que té tots els requisits per ser-ho formalment, sinó per ser dita, és a dir, parlada. Tot i els rigorosos congrenys formals, el discurs s'hi descabdella amb una fluïdesa no entrebancada pel ritme ni per les fronteres de vers, com si aspirés al to de la conversa. Fins i tot a la prosa de la parla quotidiana. Molt poc temps després, el poeta optarà per una discursivitat ja netament, premeditadament prosaica. Poso com a exemple només els primers versos de Cròniques canten del poble. Al meu poble hi havia gent de 3 menes, els qui creien, els qui no creien i els qui tant se'ls en fotia. D'aquests darrers, però, n'hi havia pocs. Al meu poble hi havia, sobretot, gent de 2 menes, els qui creien i els qui no creien, etc. Ha canviat la música, però no el to de la veu. L'evolució del cant a la parla és lenta, però progressiva. Molts versos del fugitiu podrien figurar al poble sense desentonar-hi. De fet, la redacció del primer llibre se solapa amb la del segon. El fugitiu s'acaba d'escriure el 57
quan al 56 ja havia començat el poble. El poeta que de joveníssim sabia cantar com un virtuós a collarets de llum ha necessitat un canvi de llenguatge i s'ha decantat per una expressió discursiva, parlada, que tanmateix no implica una informalitat sense consciència, de la mateixa manera que la mà diligent de Picasso no és menys hàbil quan pinta les senyoretes d'Avinyó que quan pintava molt poc abans la família de saltimbanquis. Si val a dir la veritat, però, aquest procés ja s'havia iniciat abans, fins i tot des del primer llibre, Paraules al vent, del 53, començat als 22 anys. El primer poema del llibre ja adoptava molt clarament el to d'una pregària parlada. Tenim el cor profundament cavat en ombres i la vostra veu, Senyor, és groga com els blats. Creixem, però, verticalment, allunyant-nos dels camins tan inútils. La nostra carn és flonja com la fruita podrida i el nostre pas insegur com el d'un infant. I és que difícilment caminarem amb els ulls girats en l'aire. On és, Senyor, la vostra mà? On el lligam intens de la vostra mirada? La música no és pas la del cant. És una música molt més lliure, encabida en versos polimètrics i fins i tot en versos sense mètrica. És el to de la confessió, molt pròxim al de la conversa, però no encara el de la prosa descarnada que es manifestarà poc més tard al poble. El següent pas hauria de ser demanar-nos què motiva aquesta evolució, perquè no tan sols sabem que l'aprenent ja sabia cantar com un mestre, sinó que també sabem que pocs anys després agafava la guitarra i tornava a cantar, ara literalment. Riu amunt, cap aigua no revé, riu amunt. El temps se'ns mor als dits cada nit. Com un camí sense retorn, com una nit sense matí, com una veu sense ressò, la nostra veu. Aquí el to torna a ser líric, és a dir, el to del cant, com si el poeta volgués tornar als seus anys de temptejos lírics. Però no ens hem de deixar enganyar. En una altra cançó de la mateixa època, de cantautor, hi sentim aquest altre to. Jo vaig néixer a Cerdanyola, fill de pare fabricant. Quan encara anava a escola, de menut semblava un sant. Però el temps passa i tot canvia i a desgrat de la gent pia que em vetllava nit i dia, a poc m'he anat fent gran. Tot i cantat, tot i musical, aquí el to és conversacional, que és el to preferit del poeta. Que Miquel Martí i Pol s'hagi sentit sempre més propens a parlar que a cantar, però, encara no explica per què entre el final dels anys 50 i començament dels 70 sent la necessitat d'expressar-se poèticament en un llenguatge tan pròxim a la prosa. Tots els treballadors, tant els de les sales de la planta baixa com els de les sales del primer pis, entraran i sortiran de la fàbrica per la porta principal. La porta principal és la porta d'entrada i de sortida dels treballadors, etc. Així sona el darrer poema de la segona La fàbrica, escrita entre els anys 1970 i 71, just al punt en què l'esclerosi múltiple obliga el poeta a un canvi de vida que ja s'endevina que també l'obligarà a un canvi d'expressió poètica. La conclusió que sembla més evident és que durant els 15 anys que van dels primers poemes del poble als darrers de la segona La fàbrica, en què el poeta ha girat el focus cap al seu entorn humà, a la seva col·lectivitat, ha necessitat una mena d'expressió diferent a la que li servia durant els anys més intensos d'introspecció, entre el 51 i el 56. Si abans es valia d'una dicció apropiada a la lírica de cambra, per servir-me d'un terme ribià, ara havia buscat i trobat una dicció apropiada a l'èpica de plaça. El canvi no obeïa a cap tendència estètica de l'època, sinó a una necessitat personal. Sol a Roda, sol a la Blava, el poeta havia hagut de fressar-se un camí tot sol, simplement descabdellant el seu propi fil.
sense esperar que les modes l'aprovessin. És cert que havia trobat estímuls i confirmacions en altres poetes, per exemple, en el francès Jacques Prévert, que apareix referenciat i fins i tot imitat en algun poema. No em consta, en canvi, que en aquell punt hagués llegit Lavorare stanca de Cesare Pavese, que li hauria pogut obrir una finestra nova a desgrat de la desencertada monotonia dels versos anapèstics de l'italià. Però tinguem-ho present i recordem-ho bé. Martí Pol escriu al poble immediatament abans que Gabriel Ferrater, de qui justament s'ha valorat l'aportació de la sintaxi de la llengua parlada, abans, doncs, que comencés a escriure els seus primers versos. En Miquel ja havia escrit al poble. I 15 anys abans que Vicent Andrés Estellés publiqués Llibre de Meravelles i La clau cobri tots els panys, el 1971. No és gens estrany que Martí Pol donés una benvinguda entusiasta tant a la poesia de Ferrater com a la d'Andrés Estellés. I no tan sols pel valor essencial que hi sabia discernir, sinó també per la confirmació que hi devia llegir de l'encert del camí que havia descobert i enfilat tot sol, avançant-se a tothom, quan el mestre a seguir era Riba, que encara era viu. Em permeto recordar que el grup d'estudiants de Vic, de la seva generació, seguien encara el seu guiatge, el guiatge de Riba, quan el poeta de Roda ja s'havia forjat un llenguatge propi. I ara que ho dic, potser caldria remarcar que abans que tots ells, de Martí Pol a Andrés Estellés, Joan Brossa ja els havia precedit amb la incorporació del parlar del carrer al llenguatge poètic, sinó que a ell no li interessava la discursivitat que aquells perseguien. Com deia al començament, vaig començar a adquirir consciència de la serietat i la importància de la trajectòria del poeta al llarg d'aquells anys, diguem-ne, èpics, que jo no havia sabut valorar quan l'Àngels Prat me'n passava poesies mecanografiades, quan en Jaume Medina i el poeta mateix ens vam embrancar en l'empresa de repassar i triar per a la publicació els nombrosos materials inèdits que jeien als calaixos del petit despatx de la casa de la Costa del Ter. Però si al cap dels anys em vaig fer capaç de la transcendència d'aquella poesia que podia haver portat a desgrat d'ella mateixa la bescantada etiqueta de realisme social, és perquè em vaig adonar que la natural obertura del poeta al món que l'envoltava, al poble on vivia, a la fàbrica on treballava, empresa honestament sense preconcepcions dogmàtiques de cap mena, el convertia en un poeta tan universal com Josep Carner mirant i incorporant les dames del Passeig de Gràcia o Thomas Hardy donant presència i veu als oblidats veïns de la ruralia del seu Wessex. El poeta que sap abandonar el propi malic i aixecar la mirada més enllà és el que de debò pot esdevenir universal, encara que no arribi a traspassar la tanca del redol de la seva tribu. Tot plegat no vol pas dir que em fes canviar la valoració de les poesies de la pell del violí en què se m'havia revelat la veu del poeta el juny del 73. La poesia que arrenca de la brutal inflexió que la malaltia va forçar en la vida i en l'obra del poeta em continua semblant tan honesta i tan commovedora com la poesia dels anys èpics immediatament anterior. Significa un retorn forçat a la cambra, venint de l'àgora a contracor. I comporta una gradual compactació lírica del llenguatge, o més aviat de la dicció, cada cop més lluny d'aquella més deslligada, cruament prosaica, que li servia per expressar un món que només podia invitar a la rebel·lió col·lectiva. Tot i que en els inicis del nou tombant la rebel·lió persisteix en la mateixa ferocitat, sinó que ara és individual i contra una altra mena d'opressió. L'esmentada compactació del llenguatge es desenvolupa en un procés gradual
que comença en algunes poesies de la primera part de La pell del violí, on es manifesta clarament la contracció d'aquella dicció deixatada que festejava amb la prosa crua. Ara és molt diferent. Ja no tinc bec, ni unglots, ni pèl, ni ploma. M'afono pou endins de mi mateix i m'invento un present mig d'home peix, mig de corc enclaustrat dins una poma. Però es consolida al llarg de la segona part del mateix llibre, de La pell del violí. Per exemple, cremen els marges. Sents la munió d'ocells que xisclen enfollits. Quin vent atia el foc de dins del foc estant. El ras reposa l'estol dels guerrers, buit el buirac i fatigat el bleix. Tu no t'adormis, prem la mà amb la mà i que el cruixit desvetlli el so profund. Vincla mirades fins a fer-ne l'arc per les sagetes rutilants dels mots. Petja la terra a peu descalç, feixuc. Issa les veles per si bufa el vent. Tot és claror enllà dels farallons. Tesa i silent se t'ofereix la mar. Veieu, és un llenguatge molt menys discursiu. I finalment aquest procés culmina de manera esclatant en 5 esgrafiats a la mateixa paret del 1974, on el poeta es crea a consciència una rígida forma tancada de 17 decasíl·labs amb terminació masculina. Dic això de 17 perquè recordo que en Miquel detestava els números rodons i en particular els parells, i en canvi s'estimava els nombres primers. Una forma que observarà en els 5 poemes esgrafiats a la paret. Us en llegeixo un per comprovar aquesta compactació tan clara. L'ombra que faig si cloc els punys és un amagatall i em fonyo tot el cos. Lluny l'espiral de la pluja i els vents desferma cants i laments a l'atzar i el temps ocell esfilegar-se sec bocins del gran parrac. Bruns l'abagot mentre et teixeix paranys. Miralls secrets n'allargaran el so. Alceu les mans si us en voleu salvar. Pels aiguamolls esclaten roges flors de paper fi i en algun lloc tal volta cauen llamps. Jo, rocallós, no em perdré pas per l'erm de tant d'esforç cridaire i agressiu. Ans enclaustrat a dins de mi mateix, ben protegit per l'ombra amagatall, em gestaré de nou fins que l'instant sigui vingut d'obrir de nou els punys. La meva generació, com ja he deixat prou dit, ha valorat sobretot l'obra martiniana escrita entre els anys 70 i 80, per posar-ho en números rodons. En Víctor Sunyol declarava no fa gaire temps sobre els 5 esgrafiats. Crec que és el millor llibre d'en Miquel Martí i Pol. I ja està, ja ho he dit tot. Aquí, en aquests 5 poemes, hi ha una condensació molt gran de poètica, d'experiència, de vida. Aquest llibre és una mostra del que és la poesia de l'experiència de debò. I en Pep Paré li responia: sí, és un llibre excepcional per diversos motius i sap molt de greu que el terme de poesia de l'experiència s'hagi fet tan malbé. 5 esgrafiats a la mateixa paret imposa una condensació de signes, símbols, que permet de crear una connexió entre l'experiència, que deia en Víctor, i la representació literària d'aquesta experiència. El resultat és una proposta de síntesi poètica nova respecte a la seva obra anterior i fins i tot respecte a l'obra immediatament anterior. Acaba aquí la citació. I el mateix Pere Ferrés, curador de l'edició de l'obra completa del poeta, a la introducció al segon volum, que recull l'obra entre el 70 i el 80, escrivia sense embuts: aquest volum
conté no tan sols una part substancial d'aquests fruits, vol dir els fruits del maridatge del poeta amb la poesia, sinó alguns dels més ben arrodonits, madurs i sucosos. Fins aquí Pere Ferrés. Bé, ara jo no cometré l'estupidesa de dir que ens hàgim equivocat valorant aquell tombant de la poesia de Martí Pol, perquè jo també crec que és fonamental. Però sí que vull subratllar que crec que ens hem equivocat valorant-la molt per damunt de la poesia dels anys que n'he dit èpics, que no té res d'immadura i té molt de premeditada. A 20 i pocs anys, el poeta ja havia assolit una maduresa indiscutible. Ens pot agradar més una època que una altra, però seria una ximpleria presumptuosa mantenir que l'època que no ens agradi tant és una època d'immaduresa o de mala aptesa. Un altre tema més espinós és el de l'evolució de la poètica martiniana al llarg dels últims anys de carrera, perquè el fet és que aquell moment de concentració de mitjans 70s és un punt culminant que dona pas, com davallant d'un cim coronat, a una lenta i progressiva tornada a una dicció més deixatada, cada cop més pròxima de nou a la prosa de la parla, a desgrat del nombre de síl·labes dels períodes. La mateixa facilitat versificadora del poeta li permet aleshores, en l'obsessiva racionalització de la seva difícil situació personal, utilitzar el vers per escriure el que no són sinó simples notes de dietari, reflexions que no arriben a sonar a la corda poètica, textos en vers tan poc poètics com uns proverbis o unes màximes filosòfiques. En trio una al pur atzar, de debò, escollida així a la primera pàgina que va sortir, escrita en decasíl·labs polquèrrimament escandits, però mancats de l'espurna lírica. Diu: he endreçat el calaix. Ja li tenia, però no se sap mai què pot passar si bé que fet i fet em globalitzen. Amb l'endreça defenso una misèrrima quota de poder, la de pensar lliurement el que vulgui i comportar-me discretament d'acord amb el que pensi. Funambulesc faig tràgics equilibris entre el silenci i la procacitat, i menjo poc i bec encara menys per si tornen els dies de penúria. No passaré de vell, però confio que sempre hi haurà algú per recordar que el sol surt per tothom i cada dia. En aquest exemple, fins i tot hi trobem usats, sense ironia, tòpics de conversa com no se sap mai, no passaré de vell o el sol surt per tothom. Sembla talment que el poeta hagi caigut en la temptació que encara el 1990 li semblava rebutjable i que finalment s'hagi refugiat en el vers perquè així tot és molt més senzill. Llegeixo uns versos del 90. Si el vers fos un refugi, tot seria molt més senzill. I ara agafo embranzida per dir que no, que cada vers és un repte de llum insòlita i precisa, un teixit lleu com una esgarrifança. Això ho deia l'any 90, però després sembla que es va decantant cap a aquest ús del vers com una eina expressiva i prou. Aquesta mena de textos, diguem-ne, de dietari, semblen respondre més a una necessitat obsessiva d'introspecció, ben comprensible en un home que es troba encallat en una situació límit, que no pas a una necessitat d'expressió poètica, és a dir, de comunicació poètica, és a dir, de provocació emotiva a través de les paraules i no pas a través dels fets. Vam ser uns quants els que ens vam adonar d'aquella perillosa deriva de tan mal corregir al final d'un camí tan llarg. Recordo que l'Emili Teixidor, amic del poeta de tota la vida, m'explicava un dia com li havia regalat un estudi i antologia de la poesia de Paul Celan amb la intenció que el somogués i l'animés a explorar altres vies més enllà del circuit rutinari de la sínia. Però potser era massa tard. Crec
que l'esclatant èxit de públic de la seva poesia a partir dels anys 80 va propiciar que el poeta, en la seva vulnerabilitat, no s'adonés del mal que una confusió semblant podia causar al prestigi de la seva carrera i que els editors, en la seva cobdícia, no miressin prim a l'hora d'afegir acríticament un títol més de Miquel Martí i Pol al seu catàleg. Una llàstima. Trobo que la remarcable trajectòria poètica de Miquel Martí i Pol no es mereixia acabar aigualida així. Però, alerta, això no ens hauria de privar de valorar com es mereixen els molts mèrits i encerts de la seva extensa producció poètica, que són molt superiors. Gràcies.